vas a sentir, qué son los artes, qué es lo que mola, qué es lo que pasa. Y ahora la historia comienza bien. La Martina tenía mucha son, avui al matí, y no volía aixecar, li feia mal d'aixecar. Son, y es el pitjor día per aixecar-nos. Llavors, no li feia gaire gràcia anar a l'escola. A la vegada que s'estava aixecant la Martina, a l'escola dels monstres. Era una escola, era la classe de màgia, perquè els monstres saben fer màgia. Diu, va aprendre a sacar, saben de tot encara que no existeixin els monstres, però la metàfora és que doncs a vegades tenim amics que no s'assemblen a nosaltres, però que els estimem.